Felicito el meu rival, Kuzmatdev, perquè ha sigut un partit molt disputat i ha anat molt igualat, me l'he acabat emportant i estic molt content i agraeixo a aquest club per tot el que ens ha donat, les instal·lacions i tot. Felicidades a Adrià por ganar el Campeonato de Cataluña. Estoy muy contento de jugar la final del Campeonato de Cataluña y espero ganar el siguiente año. Vull felicitar la Maria Pardo, que ha jugat molt bé i ha sigut un partit molt disputat. I jo a la pista em sentia molt nerviosa perquè és una final i clar, tens molta pressió per guanyar o per perdre i no saps què passarà. I llavors, al principi del set m'he sentit bastant confiada perquè em sortia tot molt bé, però al segon set m'ha començat a remuntar i allà he perdut la confiança i m'ha empatat el partit. Llavors no sabia què fer i al final ha sortit el que ha sortit. He començat a jugar millor i he guanyat el partit. Felicito a la Maria per haver guanyat aquest torneig i aquesta setmana m'ha anat molt bé, però avui he perdut, però crec que ho he fet bé i que la setmana m'he esforçat tot el que he pogut i